La Júlia està dibuixant a la seva habitació. Dibuixa i escriu. Ha dibuixat un taxi i una casa amb xemeneia, però se sent tant soroll que no pot ni pensar. El Jan té la música massa forta i no para de tocar el xilòfon. Qualsevol li fa entendre que es quedarà sord del tot. Què dius? Crida el Jan. Que el volum és massa alt. No tinc cap mal, respon el Jan. Ja ho veieu, en Jan no sent res de res. A la cuina hi ha uns llauners que fan obres. Els llauners porten 3 dies sense parar de picar. Quin mal de cap. Què en tenen per gaire? No sabem si acabarem avui o demà. Quina mala sort. Què vols que hi fem? Sembla que hi hagi 100 persones cantant. La mare escolta música clàssica i canta amb veu de joc. L'àvia és a l'estudi, jugant amb l'ordinador. Jo un joc sorollós i cada 2 per 3 crida. Oh, piu, piu, clic, pip, pop, brum, brum. Àvia, a què jugues? Faig curses de cotxes i estic guanyant. Oh, quina mala sort, m'he estimbat. Troc, troc, troc. El pare està allà aquí, tallant l'herba amb una màquina que no para de tremolar. El so és molt fort. Hola, Júlia, que em vols ajudar? Pregunta el pare. No, fas massa soroll. El Mot i el meu s'estan barallant tot el dia. L'un borda i l'altre miora, no es pot aguantar. Buf, buf, meu, meu. El Piu tot el dia canta i en Xo fa bombolles d'aigua. En aquesta casa tothom s'ha tornat boig. I tu, Miquel, què fas? Arreglo la meva barca, I per què ho fas? perquè mai no se sap quan es pot necessitar. Els llauners se'n van. Aniré a la cuina i podré estar tranquil·la, sense gent picant, ni soroll, ni música a tot volum. Em sembla que sento soroll d'aigua. És com si plogués o com si se sentís al mar. Aquest soroll sí que m'agrada. És suau. D'on surt Jan? Vinc de l'habitació de l'àvia. Júlia, tu no sents soroll d'aigua? Sí, ara mateix ho estava pensant. Però què és això? Socors, una inundació! El millor que podem fer és nedar, Jan. Què farem, Júlia? No ho sé, tu segueix nedant. La barca del Miquel. Estem salvats. Quina sort, tenim un amic com el Miquel. Uf, quin malson. Em pensava que s'havia inundat la casa. Quina tranquil·litat. No se sent res. I encara podré dormir fins l'hora d'anar a l'escola. Bona nit i fins demà. Molt bé, un aplaudiment.